Carbia, com estàs? Molt bé, contento sí? I feliç. Sí. Suposo que després d'una victòria, setmana després d'una victòria, és diferent, no? Sí, se vive mejor con la victoria, pero bueno, sin relajación, porque al final ahora viene Castellón, que es un rival muy duro. Ara t'anava a preguntar, Castellà, cal guanyar sí o sí? Sí, bueno, al final hay que, vamos cada partido que hay que ganar. Fuera de casa nos está costando más, pero claro, son solo tres partidos y bueno, ganar en Castellón sería dar un golpe en la mesa. ¿Li passa alguna cosa al Nàstic fora de casa o és circumstancial que en aquests tres partits no s'hagi aconseguit? Bueno, sí, és una liga muy, muy difícil y bueno, los equipos que nos han tocado fuera de casa son duros. Cuesta. Mira, nosotros en casa ganamos todo, fuera de casa cuesta, pero los equipos en casa se hacen muy fuertes. Us molestaria que es creés ara un debat en què per què el Nàstic no guanya fora de casa? Perquè s'ha sumat un de 9 punts. Si no es guanya a Castàlia, no sé si es generaria aquest debat. No sé si això fins i tot podria molestar la plantilla. Bueno, debate o no, si, no nos tiene que molestar no ganar. No ganar fuera de casa. Al final, si queremos estar arriba, tenemos que sacar partidos fuera. Y no ganar a nosotros sí nos molestaría. Ho parleu al vestidor? Què passa fora de casa? O s'ha de fer una anàlisi concret de cada partit per les circumstàncies que hi ha hagut en cada encontre? Bueno, hablar o no lo hablamos, pero sí sabemos que tenemos que en casa dar un poquito más y sacar puntos fuera de casa si queremos estar arriba. Quin partit preveus aquest dissabte? Bueno, va a ser un rival muy duro. Jugadores con experiencia en primera, en segunda, que te aprietan arriba, campo lleno, partido de los que gustan jugar. A més a més, el que tu deies, un camp que bé, presentarà segurament una bona entrada ja pràcticament ara sense sí. Restriccions d'aforament. No sé si això també motiva el jugador visitant, perquè clar, per exemple, aquí ho veiem quan jugueu de local, no? Però el jugador visitant com afronta un partit així? Bueno, al final, si quieres estar en segunda división, quieres subir, estos partidos te tienen que motivar. Te tienen que motivar sí o sí. Si no te motiva esto, es que no te gusta el fútbol. A mí me encanta y estos partidos, con la afición del Castalia y todo, me encantaría ganar allí. Vamos. Ara estem aquí al nou estadi, està a 8, només està treballant el jardiner. Com ho vas viure dissabte? El gol, la celebració, tot plegat. Sí, bueno, al final fue un partido muy duro porque no estuvimos bien, el Sabadell tuvo muchísimas ocasiones y bueno, salir y a los 10 minutos meter el gol y sobre todo para ayudar al equipo porque lo estaba pasando mal, pues te da un plus. El Nàstic als començaments de Lliga sempre se li han donat malament, per dir-ho d'alguna manera, o se li ha donat més malament que no pas bé. Heu sumat 4 victòries en les 4 primeres jornades. Sí que l'any passat amb Toni Salidat vau aconseguir també 4 victòries a casa, però no en les 4 primeres jornades. Des de l'any 95-96 que el Nàstic no aconseguia 4 victòries seguides com a local. Fa 26 anys, eh? Sí, sí, muchos años. Y bueno, al final, cuando se quiere estar arriba, en casa hay que ganarlo todo, casi todo. Por eso, es muy importante sacar los 3 puntos cada setmana en casa. Abans ho deies, contra el Sabadell no vau estar bé. Per què? Per què el Nàstic no va ser el mateix Nàstic que havíem vist contra el Betis B, contra el Barça B? Bueno, al final cada partido es una historia y sobre todo es importante que cuando el equipo no está bien, porque todos los partidos no vamos a estar bien en casa, pues sacar los 3 puntos. Es muy importante ser fiables cuando el equipo está bien, ganar, y cuando no está bien, pues ganar también. Per estar a dalt, l'equip ha de guanyar fora de casa, però a casa segueix sent important, ho esteu fent perfecte perquè heu sumat tots els punts, s'ha de continuar així. Sí. O sigui, el nou estadi ha de ser un fortí molt complicat per l'equip rival, no? Sí, el equipo que tiene que venir aquí cada semana, tiene que saber que sacar aquí los 3 puntos... que és quasi impossible. Aquesta regularitat que portava l'equip, perquè tot i que parlem que fora de casa no havia aconseguit, només havia sumat un punt a Sanlúcar, però l'equip va estar bé, a Sanlúcar no va fer mal partit. A Madrid, tot i perdre, l'equip va estar bé, però sí que Andorra i aquí contra el Sabadell són aquests dos partits que han sortit una mica diferents. Sí, hemos flojeado las últimas 2 semanas y al final eso pues nos tiene que dar un plus para ir a Castellón y dar el golpe sobre la mesa. Que el equipo no se relaje, sobre todo. Ara que veiem el nou estadi, l'altre dia ho va celebrar, hi havia més de 5.000 aficionats, que no està gens malament. El proper dia que jugueu aquí a casa serà contra el Linares, el diumenge a les 12 del migdia, 100% ja d'aforament.
Déu-n'hi-do, ¿eh? Com ha canviat de sí. fa un any a ara. Sí, sí, esperamos que la gente se vaya enganchando y que, claro, la afición al final nos da un plus, sobre todo en partidos que cuestan, como el Sabadell, ese empujón nos da la vida. Suposo que per als futbolistes és important, no?, això, que tornem a aquesta normalitat, que hi torni bé gent als estadis, que no hagueu de jugar partits de futbol com si fossin partits d'entrenament. Sí, sobre todo he echado mucho de menos eso, la afición, y ahora que ya está al 100%, bueno, hacer un llamamiento a la afición para que venga, que nos dan un empuje increíble. Has notat aquest canvi amb l'afició respecte? Sí que la temporada passada van poder venir tres moments puntuals i a finals de temporada i amb aquest aforament de 1.000 persones, però dona la impressió que aquest any la gent té moltes ganes d'anar a STIC. Sí, yo creo que un poco la pandemia ha hecho eso, que se enganche más gente al fútbol, se enganche al Nàstic, y bueno, y eso a nosotros pues nos da una motivación extra. A nivell individual, suposo que bé, no sé per què et faig la pregunta, no? Perquè salta a la vista amb els números teus, que a nivell individual suposo que molt bé, però no sé si creus que, bé, que igual et mereixes més minuts dels que estàs tenint. No, bueno, estoy contento porque bueno, sobre todo hay muchos jugadores buenos en ataque, como Pedro, Pablo, Edgar, y bueno, al final hay que luchar cada día para tener minutos, pero bueno, estoy muy contento con el rendimiento mío y estoy ahí para lo que quiera el míster. Amb el minutatge de la plantilla fins ara estaries a l'11 titular, perquè ets el desè jugador que més minuts has jugat. Et molesta que igual t'etiqueti l'afició, o fins i tot nosaltres els mitjans, com el jugador revulsiu? Bueno, a mí me gusta salir de titular y trabajo para salir de titular cada semana. Luego el míster decide si soy revulsivo o no, pero bueno, yo creo que doy mucho de titular, pero también doy mucho de suplente. I com a revulsiu has donat 6 punts al Nàstic. Sí. Gol amb el Barça, contra el Barça B. Va sortir el minut 71 i marques el 78. I contra el Sabadell, també surts des de la banqueta, surts el 53, marques el 61. No està malament, no? Sí, està surts 7 minuts gol, surts 8 minuts gol. Sí. A Castàlia surts minut, no, o sigui, el 9è minut gol. Ho firmem o què? Ojalá, me da igual. Me da igual, ojalá, que si és per a ganar, lo que sea. Què té Frank Carbi amb el gol? Bueno, creo, siempre estoy allí, si fallo una voy a por la siguiente y así, no hay más, no hay secreto, hay que estar ahí siempre, cerca del área, me gusta romper al espacio de la defensa y estar cerca del área y olerlo. Tu que tens velocitat i tot això, t'ajuda més també quan surts i les defenses estan més desgastades? Sí. Pero también me ayuda el juego que quiere el míster, de atraer, de romper al espacio, bueno, eso también me ayuda. ¿Qué tal amb Raúl Agné? Muy bien, es un entrenador muy exigente, que te exige cada día y al final cuando se quiere estar arriba necesitas un entrenador que te exija cada día y que dé más. Hem oblidat ja el pas de l'últim partit de la temporada passada a Eivissa. Va ser un cop d'ull, per vosaltres, pels que continueu de la temporada passada. Sí, bueno, eso se olvida, pero es duro. Se recuerda, cuando se recuerda es muy duro. Olvidado ya está, porque el tiempo pasa y al final hay que seguir, pero fue muy duro. Sobretot el desenllaç, no? La segona fase de la Lliga segurament va faltar alguna coseta més, no? També tens aquesta sensació, no? Sí, la primera fase fue impecable, pero luego la segunda, bueno, al final te encuentras a rivales muy duros y bueno, costó. Què et sembla aquesta categoria en la que esteu aquest any? Aquesta primera federació que es va inventar la federació, valgui la redundància, la temporada passada, què et sembla a nivell competitiu? A nivel competitivo es un paso adelante, porque miras los equipos que hay, presupuestos, fichajes, jugadores, y yo creo que es un paso adelante a nivel competitivo. I és una categoria també en la que no et pots dormir, perquè el primer puja directe, del segon al cinquè playoff, i els últims 5 baixen, per tant no dona temps a dormir-se massa. Us preocupa que el Villarreal B se n'hagi anat a 6 punts ja? Bueno, ahora mismo preocupar no, lo que nos tiene que preocupar es el partido de Castellón, pero bueno, la verdad que el Villarreal B está muy muy bien, y bueno, está sacando los partidos fuera de casa, que es lo que le está dando ese plus. Ho dic perquè, clar, ocupa aquesta posició que diríem és el gran premi de la temporada, que seria l'ascens directe. Acabes contracte al juny?
Sí, acabo contrato este año. ¿Ya conversas de renovació o no? Por mi parte sí, es mi casa, estoy contento aquí y bueno, y un sueño que tengo es subir con el Nàstic a segunda división. ¿El club no te ha dit res encara? No, de momento no, no. Però tens ganes de quedar-te, com sí, estàs, jo, estàs jo, dient, eh? Sí. Toca sens aquest any. Sí, toca sens, sí. Sí, Frank Càrbia té ganes de jugar la propera temporada a segona divisió amb el Nàstic, sí, eh? Seria això. És un sueño per a mi. Ja per acabar, Fran, aquest any el Nàstic fa servir el lema de toca Nàstic. Per què toca Nàstic, segons el parer de Frank Càrbia? Bueno, per a mi, bueno, después de la temporada pasada, la afición que no pudo venir al campo y al final tiene que haber una comunión, toca Nàstic para ascender. Molt bé, Fran, t'anava a preguntar, ja que tu ets un jugador format aquí al planter del Nàstic, què t'està semblant com treballa el Nàstic al planter, filial, juvenil, tots passos pels que tu ja has passat i bé, que cap de setmana passat vam viure també l'estrena del futbol femení, que bé, feia temporades que no hi havia futbol femení al Nàstic. Sí, parece que está creciendo, que se confía más en los jugadores, en la Pobla y sobre todo en el juvenil, que se está afianzando siempre en los puestos de arriba, de división de honor. Eso es, para mí, que yo he crecido desde allí abajo, me encanta. Mm. Molt bé, Fran, que moltes gràcies per acompanyar-nos. Que hi hagi molta sort aquesta temporada. Merci. Merci. Molt bé.